Bon dia, benvinguts a l'Espai del Temps. Avui començam a Ciutadella, el repàs a les imatges d'avui a Menorca. Avui és una jornada de vent. De vent destacable, ha superat els 70 puntualment, els 80 km per hora en el nord de les Balears. La situació marítima, com veus, està bastant alterada i això ha d'anar més, perquè el vent no té tendència a afluixar, al contrari, es podria reforçar, encara avui cap vespre, en qualque moment. I després ja veurem què passa demà, perquè en principi tampoc afluixarà gaire. La situació marítima, com dèiem, ara mateix també comença a ser notícia i aquestes pròximes hores això sí que ha d'anar més al temporal, perquè de fet avui s'han superat els 3 metres d'altura màxima, però pensant que podrien arribar a 5 les ones aquestes pròximes hores. Imatges de Sant Antoni de Portmany, tota la costa que mira cap a ponent d'Eivissa, sobretot demà, atenció a la força del vent. Avui ja és destacable, però demà ho serà més. Per tant, a les Pitiuses també es nota el vent. Aquesta serà una setmana ventosa, ja en parlàvem ahir. Però que sigui una setmana ventosa no vol dir que sigui una setmana freda. Avui, per exemple, fa vent, però la temperatura encara és prou elevada cap a les Pitiuses i també a altres punts de les Balears, passant de 20 graus a moltes bandes. Divendres és l'únic dia que pot fer una mica de fresca i recordar-nos que som al novembre. Fantàstiques aquestes imatges d'Eivissa. I també en Espujols, a Formentera, aquí en la situació marítima, com a protagonista, un dia més. Veiem aquesta sabonera, que és molt clàssica de la vorera de la Mar. Això no vol dir ni que estigui bruta, ni que tingui res a veure amb cap residu. És una cosa molt típica, molt clàssica dels temporals, aquesta sabonera. Per tant, res a preocupar. Imatges, com deim, de vent. El vent que serà destacable, atenció, ja ho hem dit d'Eivissa, però també ho deim de Formentera, demà, a partir de migdia, el vent de ponent serà molt destacable a tot el sector de les Pitiuses. Avui ja ha superat els 70 puntualment, els 80 km per hora, punts del nord de les Balears. Demà aquestes dades molt probablement es donin també cap a les Pitiuses o fins i tot es superin, perquè la veritat és que som a les portes d'un temporal. Aquesta és la veritat. És molt probable que no tingui les puntes que tenen els grans temporals de tramuntana. Aquest és un temporal de ponent i de mestral i durarà unes 48 hores aproximadament. Per tant, just a fer començar. Començant l'Espai del Temps, repassant també les dades més destacables que tenim ara mateix. Deien que el temporal ha d'anar més, per tant, atenció a l'altura de les zones aquestes pròximes hores. De moment, fins a migdia, a Mó, 2,6 metres, la Dragonera ha passat de 3 metres d'altura màxima, pensant que avui cap vespre, també demà, podrien superar-se els 5 metres d'altura màxima, a la costa nord de Menorca, també cap al ponent de les Pitiuses, per tant, un temporal que hauria d'anar més. Insistim, no té els cops de vent dels grans temporals que estan basats moltes vegades, o grans mestralades o tramuntanades, però és un vent bastant constant i és un vent que té cops destacables. Per exemple, Campanet, a la serra de tramuntana de Mallorca, vessant sud, 89 km per hora, a la Serra del Fàbia, 79, al Castell de l'Aró, per exemple, 72 km per hora, i s'han superat els 70 en el cas de Menorca. A l'aeroport hi hem fet molt a prop a la Sabina, al port de la Sabina. A Formentera és molt probable que aquestes pròximes hores es puguin superar. Ho veiem millor en el mapa de detall de la previsió de l'Agència Estatal de Meteorologia, el model Harmony. Fixeu-vos com continua encara avui cap vespre i aquesta pròxima nit el passadís de mestral. Menorca, nord de Mallorca, també cap a les Pitiuses. Demà de matí pot haver moments de treva a l'interior de Mallorca, sobretot també a punts de Menorca, però sempre amb un passadís marcat, estones i arredals. I a partir de migdia es comença a reforçar el vent de ponent cap a les Pitiuses, sobretot. I fixeu-vos, a les 6 del cap vespre, aquesta ponentada afectaria també punts de l'oest de Mallorca, una part del migjorn, la serra de tramuntana, i no afluixaria. La nit de divendres, també encara en cops forts, el model indica probablement cops superiors als 80 km per hora, cap al nord i a l'oest d'Eivissa, que seria la part més afectada, juntament també amb Formentera, i part del ponent i del sud de Mallorca, així com també punts de Menorca. Com sempre, hi ha bandes que queden més a recent, en aquest cas amb vent de ponent, seria el llevant de Mallorca, l'àrea on, en principi, el vent no hauria de ser tan intens. En qualsevol cas, vent destacable. Dèiem ahir que, en presència de vent, moltes vegades això també té una influència en la temperatura. Per vent que faci, no és un vent fred. El vent de ponent no és un vent que arribi aquí a les Balears amb grans canvis de temps associats. Això és així. I moltes vegades, a més, és un vent sec.
Quan als vespres el cel s'estira i el vent s'atura, la temperatura mínima baixa, ara que els vespres són llargs. Però si el cel no s'estira i queden restes de núvols, com passava avui, i a més fa vent, la temperatura mínima puja. En general ha pujat entre 3 i 8 graus respecte a la mínima que teníem ahir, que ja havia pujat respecte a dies anteriors. Per tant, no fa fred ni de dia ni de nit. Ha baixat de 20 graus, això sí, no han tingut ni tropical, ja és qualque cosa, però no han tingut temperatura a cap punt de les Balears per davall de 10, ni tan sols a Escorca, on aquest dia sí que, fins i tot per davall de 5, avui ha passat de 4 a 12 graus la temperatura de Sant Torrella. Així i tot, per exemple, cap a l'interior d'Eivissa també han tingut de l'ordre de 15 a 17 graus o de 8 a Sant Francesc Xavier de Formentera, per tant, una temperatura que podríem dir que és propi d'un final d'estiu, gairebé. Això sí, cap a punts d'interior refresca una mica, o per exemple, Cala Galdana, a Menorca, que la sortida dels torrents que drenen cap al sud, punts d'interior encara arrosseguen cert aire fred, però en general la temperatura és realment dolça. Bé, avui segur que vos ha cridat l'atenció la sortida del sol perquè han rebut moltíssimes fotografies en el nostre correu electrònic al respecte de la sortida del sol, que estava molt acolorida perquè hi havia bastant de núvols. Són núvols mitjans i alts, van associats a les línies de front que després tot seguit veurem en el Meteosat. De boira avui poqueta, una imatge, per exemple, de Llucmajor, que n'hi havia qualcuna a primera hora, però poc destacables en general, i sobretot allò que ha cridat l'atenció és els núvols, aquests núvols que moltes vegades diuen que si la sortida de la posta és vermellosa, va associada a pluja o vent. Aquesta vegada és probable que vagi més associada a vent que no pluja, perquè no es faran de precipitacions, encara que arribin algunes línies de front. De núvol no n'hi havia per tot, fixeu-vos, imatge de Maó, amb un sol que es veia bastant bé. I després sí que ja de gran dia sí que han tingut alguns núvols curiosos, com aquest núvol de vent, que són uns clàssics que moltes vegades estan format per la Serra de Tramuntana, però d'altres vegades aquest núvol de vent ja venen des de la península associat al pas d'aquestes coses de front, perquè realment no anuncien cap canvi de temps destacable. Un cel mig enterbolit. Els núvols avui cap vespre haurien d'anar més, sobretot cap al nord de Mallorca i a punts de Menorca, però no esperam que deixin precipitació, com a mínim precipitació ressenyable i destacable. Divendres és l'únic dia d'aquesta setmana que els núvols podrien ser gruixats abastament. Núvols de vent també, en aquest cas des de Petra, i una imatge de la badia de Pollença, a recer del vent que domina, però sempre amb aquesta mà rissada que ens oferia aquesta imatge. Cota de formació dels núvols, en alguns casos baixos, com aquests que tocaven les muntanyes de Valldemossa, i en d'altres alts, com aquestes ondulacions, aquests altocúmuls que es veien en aquella imatge. En el ponent de Mallorca, bastant destacable el vent a partir de demà, atenció, en aquestes bandes, com per exemple la Dragonera mateix, i a l'altre estrem de Mallorca pot ser no tant. Una imatge des de la costa d'Alcúdia. I acabarem el repàs també en la sortida del sol. Hem començat amb la sortida del sol, acabarem aquesta vegada des de Palma Nova, en el moment en què el sol començava a guaitar des de l'horitzó. Les imatges del satèl·lit Meteosat mostren un poc aquests dos mons que parlàvem ahir, que separen Europa. Aquí tenim aquesta línia de front tan vistosa, amb aquestes masses d'aire vermelloses que circulen cap al nord del continent europeu, és aire fred, molt d'aire fred, perquè de fet és un temps d'hivern, aquell que tenen allà, i aquesta línia de front separa, després, aquestes masses tan fredes d'aquestes més càlides que hi ha cap al sud del continent europeu i que dominen el panorama a la Mediterrània, on la temperatura realment és molt suau, sempre amb vent aponentat, pràcticament, a tota la Mediterrània occidental, com dèiem, i s'han format aquests núvols, són núvols mitjans i alts, que en principi no haurien de tenir significació, però seran més espessos. Avui cap vespre n'hi podria haver qualcun de baix, també cap al nord de Mallorca i a Menorca, i serien aquests, en cas que arribi a fer qualque petita brusca, serien aquests els que la deixessin, però no tenen gaire significació. Per contra, en el nord del continent europeu, a l'inversa, fins i tot han nevat a cotes molt baixes a les illes britàniques, imatges d'ahir cap vespre mateix, a punts de l'interior del Regne Unit, i anecdòticament també ha arribat a nevar a la capital d'Anglaterra, a Londres. És una nevada primerenca, no és estrany que nevi cap al nord de les Illes Britàniques, sobretot, no és estrany que hi nevi, però aquesta nevada és primerenca i bastant generalitzada. Han tingut temperatures de l'ordre de 5 a 8 graus negatius a uns 1.500 metres d'altura, que això dona cotes de neu realment baixes, fins i tot en el nivell de la mà.
en qualsevol cas, a punts d'interior, ha aferrat, i ha aferrat bé, i deixa aquestes estampes ben d'hivern. És un temps totalment hivernant que aquell que tenen a gran part del nord del continent europeu i també a les Illes Britàniques, que contrasta molt amb aquell que tenim aquí i aquell que tindrem aquestes pròximes jornades, perquè és cert que ve un poquet de fred en vista a divendres, però realment no serà una setmana freda. Borrasca molt profunda, molt intensa, aquestes pròximes jornades, que durarà poc, perquè després viatja cap a l'interior del continent europeu i és substituïda aquí per un panorama anticiclònic que, altra vegada, tornarà a fer pujar la temperatura pràcticament a tota la península Ibèrica, i desapareixen les masses d'aire fred de les Illes Britàniques perquè comença a progressar aquesta dorsal anticiclònica, que sembla que serà protagonista uns dies, com a mínim dissabte, també diumenge i probablement part de dilluns i dimarts de la setmana que ve. Entre divendres i dissabte passa aquesta línia de front, que quedarà mig estancada aquí, però ja és una línia de front que arriba realment desgastada i no suposarà un gran canvi de temps, perquè la massa d'aire més freda queda situada cap en el nord del continent europeu i, en tot cas, se'n va un poc cap a Itàlia, als Balcans. Allà sí que tindran un temps, un canvi de temps més significatiu. Aquí baixarà la temperatura entre divendres i dissabte, però no serà un gran canvi de temperatura. Senzillament podríem dir que es normalitzarà per aquesta època, més que no anunciar fred, o com a mínim fred durador, perquè després, a partir de dissabte, diumenge, tornaria a pujar. Bé, de moment, avui cap vespre repassarem illa per illa, perquè avui sí que ho paga, bàsicament pel vent i perquè es pot tapar. En el cas de Menorca, no han simbolitzat precipitació, però en cas de que arribi a fer qualque cosa seria res, anecdòtic. En el cas de Mallorca, també cap en el nord i nord-est es podria tapar avui cap vespre, no pensant que arribi a deixar precipitacions, però cops de fins a força 5, 6 i qualque cop de força 7. A les Pitiuses, mateixa situació, ja amb un vent més aponentat en general, cops de força 4, 5, pinzellades de núvols prims. En vista a demà, l'ambient seguirà encara ventós a tot arreu. Demà de matí, primera hora, hi podria haver qualque núvol, en el cas de Menorca, però a partir de mitjan de matí, ja sobretot cap al migdia, moltes més estones de sol, sempre en qualque pinzellà de núvols prims. Vent aponentat demà, que altra vegada podria tenir cops de fins a força 5 o 6. Forta maró, rodes de maregassa. Atenció a la situació marítima, perquè es complica, sobretot en el cas de les Pitiuses, després ho veurem. En el cas de Mallorca, demà cap vespre també hi haurà pinzellades de núvols prims, el dematí seria una jornada bastant assolellada i ventosa. Ponent i migjorn de Mallorca, sobretot, cops de fins a força 7, n'hi pot haver qualcun. Atenció a l'onatge, en general, a la Badia de Palma. I a les Pitiuses, principalment, sobretot, aquí sí que hi pot haver cops de força 5, 6, 7, de manera generalitzada, per tant, 70-80 km per hora, situació marítima notablement alterada. Temporal, en definitiva, que té tendència a mainar un poquet en vista a divendres, però no afluixar del tot. Divendres, mestral, tramuntana, vents més freds en general, per tant, baixarà la temperatura, es normalitzarà per aquesta època, perquè venim de molt amunt. Mala mà cap a les Pitiuses, amb vent mestralat, estones un poc més de tramuntana, però més fluix que el ponent que esperant demà. En vista a Menorca i en el nord de Mallorca, aquí sí que serà una tramuntana, no serà una tramuntana especialment forta, però més fresca, això sí. Alguns núvols, en el cas de Menorca, han simbolitzat precipitació. No esperam una gran ploguda, però sí que esperaríem algunes precipitacions. Bé, estem una miqueta a les fosques, però acabarem la previsió. Aquí tenim els mapes per aquest cap de setmana. Dissabte, temperatura sense canvis, i pot ser qualque núvol una mica més espès a Eivissa i en el ponent de Mallorca, sense precipitacions, i puja la temperatura en vista en el cap de setmana. Aquí ho deixam, acabeu de passar un bon cap vespre.